Tornem-nos als estudis de la nova ràdio de Reus novament, perquè allí tenim el nostre company Aleix Pérez, amb qui cada tarda, en aquesta hora, encarem els objectius de desenvolupament sostenible. Aleix, bona tarda. Molt bona tarda, Eduard. Estic bé d'àudio, avui? Avui estic bé. Fem camí cap al 2030. Va, a veure, amb quin objectiu ens quedem? Doncs ens anem una mica a saber, a escudriñar, a investigar doncs, l'impacte de l'acció humana en allò que ens envolta, i un d'aquests projectes, doncs aquest macroprojecte fotovoltaic que podem englobar dintre de l'ODS número 15, dedicat a preservar els ecosistemes terrestres. Per parlar d'aquests projectes faraònics, podríem dir, tenim nosaltres a Ximo Esteller, membre del GPEC. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, s'han aprovat en diversos municipis com l'Aleixar o com a Valls, doncs espais on s'hi construiran o s'hi volen dedicar espais doncs, destinats per plaques solars. Quin impacte pot tenir en l'ecosistema del territori? L'impacte dependrà del tipus d'instal·lació, no? De la mida, del lloc on t'estigui. Així, per exemple, entre les dues que m'ha citat, la de l'Aleixa i Valls, clarament és bastant més conflictiva la de Valls. Perquè la de Valls, bueno, primera que ja hi ha una cosa que no està gens clara, que de fet són quatre plantes solars en una, no? És a dir, s'estan tramitant quatre plantes solars que estan completament juntes. Són plantes solars que tenen menys de 5 hectàrees. Però, bueno, menys de 5 megawatts, però en total, bueno, la suma de totes elles és bastant gran, de forma que hauria de passar una avaluació d'impacte ambiental. I, en canvi, no la passa perquè com que s'ha fragmentat, cadascuna de les fragmentades no té l'obligació de passar-la. Però, clar, això és una trampa, no? Perquè realment l'impacte que té no és una planta multiplicat per quatre, és la suma de quatre plantes juntes. Per tant, aquí la cosa és molt més greu. A més, al cas de Valls, hi ha algunes espècies, bueno, de fet, hi ha una espècie que està en perill d'extinció, que de tot el camp de Tarragona únicament viuen en aquella zona, no? I des d'aquest punt de vista, bueno, és un conjunt de parcs solars bastant conflictiu. Sí, aquest animal que comentaves és el terrerola, no? Si no m'equivoco. Sí, el terrerola vulgar. Sí. Que malauradament doncs, es veu amenaçat perquè es vol pretén construir en aquest espai on viuen, no? Sí, sí, sí. És que justament, ja dic, de tota la zona del Camp de Tarragona és l'únic espai que hi ha allí mateix, no? És una zona que està entre, bueno, està a prop de baix, a la zona de l'aeròdrom antic que hi havia, i allí hi ha només quantes parelles per a aquesta espècie que ja està, bueno, està en perill d'extinció i ja està molt protegida a Catalunya, seria conflictiu. No? És una au d'hàbitats així de paris, que són espècies que per si són bastant conflictives pel que fa a plantes solars, no? I clar, bueno, seria un problema per les parelles que queden en aquell espai. Sí, perquè el problema està específicament en això, no? En l'espai o també les mateixes pròpies plaques solars també poden tenir un impacte negatiu només pel fet de ser-hi. Sí, bueno, les plaques solars i tots els elements auxiliars que hi ha, per exemple, plaques solars o les tanques que hi ha al voltant de les plaques, o en aquest cas no, però perquè les línies d'evacuació són subterrànies, però si n'hi haguessin, clar, tot això són elements que el que fan és que poden tenir problemes d'impactes en bueno, les aus, no? En aus i en quiròpters. A més, tot el que són bueno, totes aquestes instal·lacions també el que fan és ocasionar una pèrdua de territori. Perquè, bueno, si tenim algunes espècies que viuen en aquella zona i canviem el paisatge ficant plaques solars, clar, estem dificultant que aquella espècie pugui viure allí, perquè perd uns territoris que poden ser de nidificació, poden ser de cacera o de campeig, no? Llavors, diguéssim, els dos problemes més greus que hi hauria en el cas de plaques solars
i tots els elements auxiliars que hi ha a una planta solar, pues són estos, no? Col·lisions, impactes o pèrdues de territori. Si aquestes espècies són espècies que cauen dins del rang del que serien les estepàries, de vegades poden haver altres efectes que ataquen específicament a aquestes espècies, per dir-ho d'alguna forma. I és que resulta que són espècies que, des d'un punt de vista així més evolutiu, no estan preparades per a eliminar, per tindre un canvi d'escenari d'un espai natural a un espai artificialitzat, no? Pel que fa a zones de caça, a vista de depredadors. O sigui, són espècies que evolutivament no estan preparades per canviar una zona horitzontal en elements artificials que poden ser també verticals, com en el cas de les plaques solars, que són que tenim elements que fan de suports a les plaques i que són verticals. Llavors, clar, en este cas, en el cas de la planta solar de Valls, el que tenim una mica és la conjunció de tots aquests efectes. Llavors, clar, aquí, d'alguna forma, tenim una suma d'efectes que pot ser bastant perillosa per a aquesta espècie, que per altra banda, està en perill d'extinció. Es presenta una dicotomia, no? un debat, perquè en teoria també tots aquests projectes s'inicien i es fan també com a alternativa als combustibles fòssils per intentar trobar una energia verda, però tot i així veiem que també té les seves conseqüències. És possible un encaix entre aquest territori natural i les energies solars que es volen potenciar, de fet, aquí al Camp de Tarragona? Bueno, nosaltres creiem que sí. Normalment el que sempre es demana per part d'entitats com la nostra és la construcció d'aquestes instal·lacions en zones, com anomenem, degradades, en zones artificialitzades. Són artificialitzades que poden ser espais periurbans, zones de servitud d'infraestructures com autopistes o autovies o vies fèrries, teulades, no? És a dir, construcció d'aquestes infraestructures en espais que no tenen cap problema perquè ja estan degradats. No hi ha hàbitats ni d'aus ni de cap altra espècie, o si les hi ha són mínimes, no? O són espècies marginals. Per tant, creiem que una mica el camí seria això, no? Almenys començar per aquí, començar per ocupar tots els espais. Després, si en falten, que segurament que en faltaran, mirar a veure quins altres espais se poden ocupar on hi ha menys impactes, però almenys s'hauria de començar per aquí. I també la manca d'estudis, no? Que comentaves també, aquesta fragmentació dels estudis i de l'impacte també han fet un flac favor també a tot aquest ecosistema que es pot acabar destruït. En cas que prosperés i tirés endavant el projecte, doncs hi hauria algun pla B? Hi hauria alguna manera de poder protegir aquestes aus? Bueno, seria difícil perquè normalment quan fan una instal·lació solar o eòlica se presenten una sèrie de mesures correctores o compensatòries per corregir, per compensar els possibles impactes ambientals. Però, clar, en aquest cas s'ha de tindre en compte que ja no es fa un estudi d'impacte ambiental, perquè la seva tramitació és, en certa forma, és irregular, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, és difícil detectar de forma clara i poder corregir els impactes. L'OGPEC, juntament amb altres entitats de la zona, van presentar al·legacions i intentem que, per mig de les al·legacions, aquest conjunt d'instal·lacions acabi sent tornat a tramitar de forma que l'administració, en aquest nou tràmit, demani un estudi d'impacte ambiental, no? És el que nosaltres esperem que es decidisca a partir de les al·legacions que han presentat.
D'aquesta forma, creiem que sí que es podria, bueno, o bé, si realment l'impacte és greu, que es desestimés la construcció de la instal·lació, o si l'impacte, si considerés que és assumible, pues que una part no fos construïda o que hi hagués algun tipus de mesura correctora compensatòria. Senyor Estallé, a partir d'ara, quins són els tempos davant d'aquestes al·legacions que vostès han presentat? Quan creuen que pot arribar la resposta de la Generalitat i aleshores veure què passa? Vostès són alguns dels que han presentat al·legacions. Recordem que precisament al territori hi ha d'altres entitats que vetllen per la preservació del patrimoni. Per exemple, estan en lluita per poder conservar nombroses barraques de pedra seca i d'altres construccions d'importància per la zona. Sí, sí, sí. De fet, aquestes al·legacions, ja dic, les han fet conjuntament en la plataforma Territori Sostenible, que també és de la zona de l'Alt Camp, les han fet conjuntes. I els tempos, bueno, en principi hauria de ser poc temps, no sé exactament quan, però hauria de ser poc temps perquè aquest conjunt de plantes solars estan sent tramitades per tràmit d'urgència. Per tant, hauria de ser poc temps, però bé, encara s'està en període d'informació pública. Una vegada s'acabi el període d'informació pública, la Generalitat, bueno, a partir de tots els elements que tingui, de totes les al·legacions recollides i de tots aquells informes que la Generalitat hagi demanat als seus diferents departaments, s'emetrà algun tipus de dictamen. No? Però bueno, no sabem encara exactament quins seran els tempos. Confiem en que sigui ràpid. Doncs estarem al cas també nosaltres des del carrer Major de les emissores de la xarxa del Camp de Tarragona i ho explicarem de manera entenedora i justa, esperem que pel territori. Ximo Estallé, membre del JAPEC, gràcies per fer-nos confiança i confiar en el programa. Que vagi molt bé. Fins a la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I gràcies també a l'Aleix Pérez, el nostre company a la nova ràdio de Reus. Aleix, que vagi bé, a reveure. Fins demà. Vagi bé, fins demà.